Dimecres a 2:15 del vespre la Biblioteca Mar de Vilalba proposa una nova tertúlia literària. L'obra escollida per aquesta sessió serà Kim, de Reader Kipling. Aquesta setmana l'Esbarjo Verdi ha programat la pel·lícula Waltz with Bashir, en versió original en anglès, del director israelià Ari Folman. Els passers seran dijous i divendres a les 9 de la nit i diumenge a les 7 de la tarda. Cap de setmana ple d'activitats al museu. Divendres a les 8 del vespre, xerrada sobre la Creu Roja i la seva feina durant 150 anys en conflictes bèl·lics. Dissabte a 6:45 de la tarda, una nova activitat per grans i petits. El taller sobre cures de campanya. El preu de l'activitat és de 2 euros. I diumenge torna la ruta Raspall amb Cardedeu com a protagonista. La sortida serà a les 11 del matí des de davant del museu. L'activitat costa 7 euros. Dissabte arriben els Manel al Centre Cultural. El concert serà a les 10 de la nit i acompanyaran els Manel la formació Oliva Trencada. El preu de les entrades és de 6 euros. Última setmana per inscriure's al curs de fitoteràpia pràctica titulat Reconeixement de les plantes i elaboració de preparats casolans. El curs serà del 16 d'abril al 4 de juny, tots els dijous a la tarda. Us podeu inscriure fins divendres i el curs costa 50 euros. Finalment, us recordem que ja estan en marxa les prescripcions als centres escolars per curs 2009-2010. Fins al dia 3, les prescripcions són per educació infantil, primària i secundària, i del 4 al 15 de maig sobre el període per les escoles bressol. Les prescripcions per batxillerat i cicles de grau mig serà de l'11 al 22 de maig, i pels cicles formatius de grau superior, el període s'obrirà del 25 de maig al 5 de juny.